Dijous 7 de febrer. Dilluns passat vaig tindre la reunió amb màrqueting. Va durar més d'una hora i la vaig gravar tota. Les coses que no t'encaixin, ens les dius tranquil·lament, que estem per això. El que no sé si aconseguiré resumir-la en els 3-4 minuts que tinc previst que duri aquest vídeo. Vaig conèixer la Laia i l'Anaïs, que són les que porten els temes de comunicació i publicitat. Vam preparar un PowerPoint la mar de maco per explicar-m'ho tot i crec que em va quedar tot prou clar. Ara ve el moment en què la Laia i l'Anaïs veuen aquest vídeo i em diuen: Aida, no et va quedar res clar. Jo què sé, ja ho veurem. Primer de tot, que no sé si ho havia dit, tot i que fa unes setmanes que ho sé. El llibre es publicarà el 8 de març. També és cert que quan estigueu veient aquest vídeo el llibre ja s'haurà publicat, així que poder us importa poc aquesta data. Anem a la reunió, en què vam parlar bàsicament de les 1001 formes de promoció que li farem al llibre, o que li faran, perquè des de l'editorial s'encarregaran de coses com publicitat en revistes i diaris, destacament dintre de les llibreries, rotllo negociant amb algunes llibreries perquè el meu llibre tingui una posició especial i es destaqui entre la resta de llibres. També s'encarreguen de trobar-me entrevistes, on encara no ho sé del tot. De les presentacions del llibre. De presentacions del llibre ja en tenim dues de fixades. Una el 16 de març a la llibreria Ona de Barcelona, en què em presentarà l'Albert Roig, l'Alt Roig, que fa uns mesos va treure un llibre també amb fanbooks. Em ve molt de gust desvirtualitzar aquest home. I la segona presentació l'hem fixat el dia 30 de març... 31, perdó, que m'he equivocat. A l'Atzarà, la llibreria mítica de Tarragona, que ja us vaig dir que em va contactar fa uns dies. Allí, per petició meva, em presentarà l'Anna Montserrat, la meva profe preferida de la uni i de la vida en general. Avui m'ha confirmat que em presentarà ella i la veritat és que em fa una il·lusió bestial. A l'editorial també m'han ofert fer alguna cosa al meu poble, però crec que passo. La veritat és que amb el meu poble hi tinc zero... Vull dir que al final la revista del poble és en castellà, només us dic això. És que allí ben poca gent sap que existeix la filòloga de Guàrdia i crec que tampoc em vull esforçar perquè ho sàpiguen. El dia 16, quan faré la presentació a la llibreria On amb l'Alt Roig, també aprofitaré el dia per lliparbar-ne. Al matí aniré a l'editorial a signar llibres per enviar-los a diversos influencers i al migdia aniré a un dinar amb altres escriptors de l'editorial per, no sé, suposo que per fer contactes i conèixer-nos i aquestes coses. Això que he dit d'enviaments a influencers, sí, part de la promo consisteix en enviar el llibre a gent, diguem-ne, amb certa influència, gent que tingui uns quants seguidors a les xarxes, gent que estigui connectada en certa manera amb el món de la llengua catalana i tot plegat. L'editorial ha triat unes persones i jo també tinc la possibilitat de triar unes quantes altres. I finalment, la difo que en farem a les xarxes. Això és el meu terreny. M'han demanat que faci diversos vídeos pel perfil de fanbooks i que a part faci la difo que cregui convenient pel perfil de filòloga de Guàrdia. Pel meu. I que els etiqueti sempre que ho faci, això sí. Ens has d'etiquetar sempre, eh? D'acord. Quan hem arribat a aquest punt, òbviament, els he comentat l'existència d'aquest blog que estic gravant i de la meva idea de treure un episodi cada dia a partir del dia de la publicació del llibre. Jo he anat gravant una mena de videoblog de com he anat fent el llibre i tal. He pensat bastant què fer amb tot allò i al principi sí que pensava de treure-ho tot junt, però al final tot junt és bastant llarg. El primer dia, el dia que es publiqui, faria un vídeo anunciant que he tret un llibre. I a partir d'aquí, cada dia treure, diguem-ne, un episodi del blog. Cada dia. Realment, la majoria de vídeos estan gravats post-reunió o post-correu amb la Patrícia. Vull dir, han passat coses, explico què ha passat. M'ha fet canviar no sé què. I farem un sorteig de 3 llibres. La nostra idea és fer un sorteig junt amb tu, una col·laboració que surt als dos perfils, tant el teu com a fanbooks. La idea era fer-ho de 3 llibres, perquè tampoc volem que siguin molts més, perquè al final també han de comprar. Sí. I a part és que si ens regales molt sembla que el llibre no tingui valor. Això és molt guai, És que jo no he fet mai cap sorteig, així que m'estreno en aquest món. La meva amiga Laia em va dir que seria oficialment influencer el dia en què fes algun sorteig, així que poder ara ja em puc considerar influencer del tot. No sé què en penseu. Dit tot això, em vaig acomiadant. Si no passa res gaire gros, suposo que a aquest blog li queda un sol episodi. El de l'unboxing dels llibres físics. 2 setmanes abans és el dia 22. O sigui, com a tal. Més o menys en aquella data hauries de rebre els llibres. Fins aleshores, esperar. A reveure, família!